Terrassa s'adhereix a l'Associació de Municipis de Catalunya. La quarta ciutat del país en habitants es converteix en el municipi més gran que forma part de les poblacions que donen suport a la independència. La proposta de resolució està presentada pels partits independentistes, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, Convergència i Unió i les candidatures populars, la CUP. Les tres forces sumaven 8 vots i van aconseguir 7 vots més dels regidors socialistes. L'alcalde Jordi Ballart i el portaveu Alfredo Vega es van abstenir, al igual que els regidors de Terrassa en Comú. Finalment, la votació es va fer de forma separada i els regidors del PSC van votar en contra dels punts 3, 4 i 5 de la proposta. Els que fan referència a que el govern de la ciutat sigui favorable a un escenari de ruptura democràtica o al caràcter constituent de les properes eleccions a Catalunya. Ciutadans i el Partit Popular han defensat el vot en contra de la proposta. Que tot això ho acabem fent el 27 de setembre amb unes eleccions autonòmiques que volem que siguin plebiscitàries és degut a que l'Estat no ens deixa fer-ho com ho hauríem de fer. Però que el sentiment de construcció de la república és molt més transversal del que les sigles dels partits representen, jo crec que això és una evidència. Però suposaria, si prosperés, situar Terrassa en el mapa del secessionisme. Ens convertiria, a tots, a Terrassa, en un instrument més dels separatistes. Ens situaria al bloc que defensa l'exclusió, que defensa aixecar murs i aïllar la nostra terra. Jo penso que el que haurien de fer és preocupar-se més de complir la Constitució, però en relació als articles que versen sobre el dret d'expressió, la participació o el dret a un habitatge digne o una vida digna. L'alliberament nacional obre les portes de l'alliberament social i a la inversa. Són vostès els únics que plantegen la independència com una confrontació entre catalans i ciutadans de la resta de l'Estat. O sea, que todo esto sea el resultado, que facilitar que Terrassa esté en el mapa de l'independentisme en Catalunya sea cuestión de un cambio de cromos con Convergència, pues ya yo creo que eso ustedes van a tener un problema a partir de mañana a la hora de explicárselo a su electorado. Només amb els independentistes de mena això no es guanya. Però si aquells que no ho són de mena veuen que hi ha hagut un menysteniment per part de l'Estat espanyol, cada vegada més gran, que ha fet que cada vegada es visqui pitjor per part dels catalans en relació a allò que generen, doncs aquests són els que realment poden fer que això tiri endavant. Que aquest tipus de decisions que es prenguessin que tinguessin a veure amb un posicionament de la ciutat, convenia que es prenguessin a través d'una consulta ciutadana i que, per tant, fos la ciutadania directament la que prengués aquesta decisió. Nosaltres això ho vam dir en campanya, ho portem en el nostre programa electoral, que em sembla que no s'hauria d'haver estat subjecte d'aquesta mena de mercadeig. És una sensació personal, després d'haver llegit premsa, però és una sensació que m'incomoda. En tot cas, tenim la sensació que tirarà endavant. Quan parlem de catalanisme i sentiment català, nosaltres hem de respectar les diferents sensibilitats i així ho continuarem fent. En aquest sentit, el nostre vot, també demanarem la votació per separat, hem de dir que serà un vot facilitador d'allò que molts ciutadans i ciutadanes de Terrassa creuen que ha de ser el futur del seu país. D'altra banda, a partir d'ara, Terrassa liquidarà els seus impostos amb d'altres administracions a través de l'Agència Tributària de Catalunya. Aquesta és la primera moció que ha perdut el Partit dels Socialistes en aquest mandat, grup majoritari en el ple. La moció, presentada també pels partits independentistes, contempla la difusió i habilitació dels mecanismes necessaris a empreses i ciutadania en general a través d'un servei per a aquells que s'hi vulguin acollir. L'aprovació de la moció ha acabat amb els aplaudiments del públic assistent a la sala excepcionalment plena. Terrassa demana a l'Estat la retirada immediata de la Llei de Seguretat Ciutadana, coneguda també com a Llei Mordassa, i insta la Generalitat a la desobediència en cas de que no es retiri. El punt cinquè d'aquest acord, aprovat amb els vots en contra del Partit Popular i Ciutadans i l'abstenció del PSC, concreta que la policia municipal no tramitarà multes basades en sancions previstes en aquesta llei. Aquesta és la primera proposta de resolució d'aquest mandat que presenta la CUP i la primera que prospera. La candidatura popular no ha admès votar els punts de la moció per separat i s'ha aprovat la possibilitat de desobeir la llei. Vostè ha dit que és una de les lleis més injustes que ha vist a la seva vida i si no desobeïm aquestes lleis, aleshores no farem mai justícia. I torno a repetir, quan les lleis són injustes, la desobediència és un dret.
que és un veritable instrument de repressió emprat per la legalitat vigent i creat amb la finalitat d'atemptar directament contra tota aquella veu discordant o acte que posi en perill els interessos d'uns quants en favor de la majoria. Votarem en contra d'aquesta proposta perquè la Llei de Seguretat Ciutadana és una llei garantista i és una llei que defensa, que protegeix en definitiva a la ciutadania que respecta les normes, a la ciutadania que aposta per la tolerància, per la convivència i per tant jo em sento integrant d'aquesta ciutadania. Sí que estamos de acuerdo en que esa ley es una ley que demuestra la parte más reaccionada del Partido Popular y es una ley que limita derechos. Es un tipo de leyes que se aplican en países que yo creo que están en estado de sitio. Yo creo que en España no es necesario. Aquesta llei és una llei de retrocés, és una llei que efectivament drets consolidats els tira enrere i per tant no hem d'estar a favor de la seva continuïtat. Aquesta llei és una llei de barra lliure a la policia. És una llei de barra lliure a la policia que converteix a la policia en jutge i part dels procediments. Les pròpies Nacions Unides, un grup d'experts diguéssim que han estat investigant, han fet comunicats públics demanant la retirada immediata al govern del Partit Popular. També recordar que aquesta llei la va aprovar amb absoluta soledat el Partit Popular. Però amb el cinquè acord no el podem compartir perquè no podem exigir a la Policia Municipal de Terrassa que no tramiti multes basades en les sancions previstes per aquesta llei. Estem d'acord en mostrar el nostre rebuig en aquesta llei perquè va contra els drets de les persones i la pluralitat del ciutadà. El ple ha rebutjat la segona moció presentada per la CUP i en la qual reclamava la dissolució del grup d'intervenció especial de la Policia Municipal, el GIE. Es tracta d'un departament dins de la policia formada per dos grups d'uns 7 agents cadascun i que actua com a reforç de les altres patrulles en situacions conflictives, una funció que els defensors de la proposta asseguren que és dels Mossos d'Esquadra. L'equip de govern, tot i portar en el seu programa electoral la dissolució d'aquest cos policial especial, ha dit que formava part d'un pla director que estarà enllestit a finals d'any i que contempla una revisió de tot el sistema policial per millorar-lo. L'Ajuntament millorarà la publicació de l'agenda de l'alcalde de la ciutat perquè la ciutadania hi pugui accedir amb més facilitat. També s'informarà de les reunions i recepcions d'interès, les visites i actes públics o institucionals. És un acord del ple presentat per Terrassa en Comú i que no ha volgut fer extensiu a la resta de regidors de la corporació. Un fet que ha lamentat el PSC i que portarà a la Comissió de Transparència. Un compromís, el de la transparència, que ha reiterat el mateix alcalde. Bàsicament és imprescindible perquè aquest pas ajuda a que tot aquest procés d'obertura i de transparència que tots parlem guanyi confiança i credibilitat davant de la ciutadania. En aquest cas el meu compromís amb la transparència és total i absolut, jo diria que és el 100% i no precisament perquè s'hagi presentat una resolució en aquest ple o perquè hi hagi una llei de la transparència de Catalunya, que molt aviat també, quan es desenvolupi a través del seu reglament, també obligarà a aprofundir en aquesta transparència, sinó perquè realment jo penso que ha sigut el meu convenciment des del dia que vaig ser nomenat alcalde. No? Perquè aquí vull recordar que el darrer mandat ens hem quedat sols des del Partit Popular defensant millores i propostes sobre transparència, en concret 4 propostes de resolució i que van ser refusades. En aquell moment no va haver-hi una opció facilitadora respecte a les nostres propostes. Que en moments on és creixent la desafecció política i aquest sentiment de no arribar a conèixer la tasca política i amb tota la raó, no?, que hi ha aquesta desafecció política, i per això han d'existir mecanismes per fiscalitzar de forma accessible, sobretot de forma accessible, l'acció política de tots aquests càrrecs que s'han de dedicar per lluitar per l'interès col·lectiu. Dotar de transparencia a la acción del alcalde y de su personal de confianza y no por una vocación fiscalizadora, sino por un principio general de rendición de cuentas que solo puede ir en beneficio de la credibilidad de toda la corporación municipal. Transparencia no es simplemente publicar unas dadas, sino que es transmitir información
i per tant en aquest sentit i esperem que en el marc de la comissió informativa de transparència així podem anar avançant, que el que es tracta és de fer una publicitat activa. Creiem que és bona pel sistema perquè creiem que és bo que la ciutadania sàpiga amb qui es reuneix o es deixen de reunir els membres de la corporació. Coincidim plenament en garantir l'accés a la informació corresponent a la gestió que els seus representants, i aquí els seus representants són tots, i per tant jo li demanaria que publicar l'agenda de l'alcalde que afegeixi i la de tots els regidors del consistori perquè vostès també són representants. D'altra banda, el ple també ha aprovat dues propostes més de Terrassa en Comú. L'una, amb matisos, fa referència al suport a les reivindicacions de la tercera marxa per una Catalunya sense atur, precarietat, pobresa i desigualtat. L'altra fa referència a les condicions d'ús de l'Estadi Olímpic Municipal, perquè no sigui una despesa econòmica per l'Ajuntament. La proposta contempla que la concessió de l'equipament no tingui caràcter exclusiu, que es garanteixin les inversions per un manteniment adequat i millorar els mecanismes de control de la concessió. L'Ajuntament de Terrassa donarà suport a la creació de la prestació Garantia Més 55 impulsada per l'UGT de Catalunya. La iniciativa s'adreça a persones majors de 55 anys que estiguin sense feina, amb un mínim de 15 anys cotitzats i que hagin exhaurit la prestació per desocupació contributiva. Contempla una prestació econòmica igual al salari mínim interprofessional, que els impulsors consideren que hauria de ser de 1.000 euros. A Terrassa es calcula que 4.600 persones es troben en aquesta situació. Ha estat el grup municipal de Convergència i Unió qui ha presentat una proposta de resolució sobre aquest tema, que ha comptat amb el recolzament de tots els grups, excepte el Partit Popular, per considerar que es tracta d'un tema d'àmbit supramunicipal. La situació és evident que ha empitjorat. S'ha trencat el trànsit normal, pacífic, de tota persona que va envellint després de treballar tota una vida cap a una jubilació còmoda, més aviat per una situació ja no de jubilació, sinó de possible exclusió social i d'autèntica pobresa. No donarem suport a aquesta proposta perquè no compartim la seva formulació en els termes que està expressada, ja ho he dit, i perquè posa en dubte, molt legítim, però no ho compartim, les polítiques del govern del Partit Popular. Penso que les dades, els números, són els que donen i treuen raons. I faré simplement breus recordatoris. Les dades avui de l'EPA han estat certament molt positives. Totes aquelles propostes que vagin encaminades a pal·liar l'emergència social i les conseqüències de la crisi multidimensional i sistèmica que estem patint les hem de recolzar. Això sí, no podem oblidar que els presentadors d'aquesta proposta són uns dels responsables d'aquestes crisis sistèmiques perquè recolzen precisament aquest sistema. Sistema capitalista. Nosotros vemos con buenos ojos la propuesta porque cumple una serie de aspectos que también están en nuestro programa, aunque también es cierto de que se queda corto en algunas cuestiones, ¿no? I el país sencer només el salvem si tenim tots els instruments, i tenir tots els instruments passa per poder fer front a totes les responsabilitats que tenim com a servidors públics. I repeteixo, això passa per tenir tots els instruments i això passa per la sobirania fiscal, per la sobirania política, per la sobirania nacional, en definitiva, per la independència. Aquesta proposta segurament no ataca la complexitat i el caràcter sistèmic del problema, però sí incideix en petits grans drames de persones que reben un triple impacte, aquell que suposa perdre la feina i perdre un procés vital de projecte, entrar en un sistema assistencial en el moment que es perd la capacitat contributiva i allargar aquest període assistencial indefinidament fins a una pensió dubtosa o, si més no, complicada. Aquest ajut s'ha quantificat en uns 1.400 milions d'euros degut a la realitat actual. Si ho comparem amb altres xifres i prioritats del govern de l'Estat, veurem que surt molt més barat rescatar les persones que no pas rescatar els bancs. El text també proposa que l'Ajuntament promogui mesures per afavorir la inserció laboral d'aquest col·lectiu, simplificar i racionalitzar l'actual sistema de prestacions en col·laboració amb l'administració central i analitzar l'eficiència dels programes d'inserció. La Federació d'Associacions de Veïns, com a integrant de la Taula de l'Aigua, ha demanat a l'Ajuntament de Terrassa obrir amb caràcter d'urgència els processos participatius ciutadans per determinar quin ha de ser el model de gestió de l'aigua a la ciutat. Ho han fet els seus representants en l'àmbit de participació ciutadana del ple amb l'objectiu de possibilitar una consulta ciutadana vinculant amb plenes garanties,
en la que hi puguin participar totes les persones majors de 16 anys. La data triada seria el 15 de maig de 2016. L'objectiu és garantir la plena informació a la ciutadania perquè conegui els pros i contres dels diferents models i la seva comparativa. La manera de fer-ho seria a través de processos participatius als barris, la creació d'una comissió permanent i la posada en marxa d'una web que actuï com a canal obert a la consulta i la difusió de les dades. Des de la Federació també han demanat si és cert que Mina d'Aigües ha presentat una proposta mixta per a la gestió de l'aigua a la ciutat, una qüestió que no ha tingut resposta per part dels representants municipals. Como han podido escuchar a base del manifiesto, es la creación de una mesa de agua que tenga como objetivo la base, la preparación de una consulta ciudadana vinculante y un posible calendario para llegar a ella. A la primera pregunta expuesta anteriormente, esperamos que no condicione la consulta y que sean asumidas sin más por el equipo de gobierno. Ens hem compromès a realitzar una consulta ciutadana sobre l'aigua a partir d'un procés d'informació i debat ciutadà seriós i rigorós, a que l'aigua sigui al 100% de la ciutat i sota el control de l'Ajuntament, prioritzant la gestió pública enfront al model actual de concessió i gestió privada, a buscar dins les opcions que assegurin el control públic la millor fórmula i la més eficaç. També ens hem compromès a crear una comissió ciutadana que intervingui en les decisions estratègiques i que controli anualment el servei. I de l'altra, ens hem compromès a desenvolupar un nou model de servei d'abastament d'aigua basat en criteris d'eficiència, transparència i qualitat que fomenti l'estalvi d'aigua i asseguri l'accés a aquest subministrament bàsic a totes les famílies a un preu ajustat a la seva capacitat econòmica. Ballart ha destacat que la visió del govern és molt coincident amb les peticions de la taula de l'aigua i ha assegurat que s'està treballant per aconseguir el consens amb la resta de grups per poder posar en marxa al setembre una comissió dedicada a aquest tema. L'Ajuntament de Terrassa farà una transferència de crèdit de 475.000 euros del pressupost per cobrir principalment l'increment de les demandes de serveis socials fins a finals d'any, així com per un increment significatiu d'activitats culturals que han afectat la disponibilitat econòmica del servei. Del conjunt, destaquen els diners que es destinaran a ajuts econòmics d'urgència social, a una dotació per al rebost i també per l'alimentació dels infants dels casals d'estiu. Per finançar aquestes necessitats, el consistori comptarà amb l'estalvi dels interessos de crèdit del deute que s'han mantingut a la baixa. Segons un informe de la Direcció de Serveis Econòmics, també ho possibilita la bona marxa de la tresoreria des del darrer trimestre del 2014, fruit de les millores dels cobraments. L'expedient s'ha aprovat amb els vots a favor del PSC, Convergència i Unió i Ciutadans. La resta de formacions s'han abstingut per considerar que hi ha hagut una manca de previsió i que cal ser més curosos en els pressupostos del proper exercici. El PP ha criticat que els diners provinguin de la partida destinada al deute i, com a alternativa, ha proposat per aconseguir més diners per a serveis socials, suprimir la revista municipal Visquem, reduir l'estructura política de l'Ajuntament i eliminar els càrrecs eventuals. D'altra banda, el ple també ha aprovat el compte general de l'Ajuntament corresponent a l'exercici de 2014. L'informe corresponent, elaborat per la Comissió Especial de Comptes, constituïda al març, detalla que es compleixen tots els requisits legals i que el consistori va tancar el pressupost de l'any passat amb un superàvit de 8,2 milions d'euros gràcies a un increment dels ingressos i a una reducció de la despesa. En aquest punt, la majoria de grups de l'oposició s'ha abstingut en la votació per no haver participat en l'elaboració d'aquest pressupost. El PP també s'ha abstingut per no ser aquests els comptes que haurien gestionat. El ple del mes de juliol ha aprovat rebre diverses subvencions en l'àmbit de l'ensenyament. D'una banda, 2.166.000 euros del Departament d'Ensenyament per al funcionament dels centres d'educació especial Fàtima i el Pi el 2015. De l'altra, 490.000 euros també de la Generalitat per al finançament de l'Escola d'Art en la formació específica d'Arts Plàstiques i Disseny de grau mitjà i o superior corresponent al curs 2013-2014. Relacionat amb aquesta àrea, s'ha ratificat aprovar el conveni de col·laboració subscrit entre el Departament i l'Ajuntament dins del Pla Educatiu d'Entorn durant el període que va de 2015 a 2019. En aquest punt, el Partit Popular ha reclamat que el conveni tingui una dotació econòmica assenyalada. En l'àmbit de territori s'han aprovat dues propostes de conveni tipus per a la futura adquisició d'habitatges i reallotjament dels veïns de la tercera fase de l'esponjament de Can Anglada.
Sobre aquest tema, Terrassa en Comú ha destacat que es tracta d'un bon instrument, però ha sol·licitat més informació sobre els criteris per acollir-s'hi, qui validarà la seva acreditació i quin òrgan municipal acabarà aprovant definitivament aquests àmbits. El govern ha respost que facilitarà en breu aquesta informació. El ple també ha prosperat l'ampliació de la pròrroga de la suspensió del servei públic de lloguer de bicicletes en bici durant 2 anys més per a poder estudiar la seva possible recuperació en l'àmbit de la redacció del Pla de Mobilitat. Precisament, la CUP ha demanat celeritat en la posada en marxa d'aquesta iniciativa i ha defensat la reactivació del servei per afavorir els desplaçaments en bicicleta a la ciutat. Per la seva banda, Esquerra ha reclamat al govern que aposti per una mobilitat més sostenible i que tingui en compte els beneficis socials i mediambientals del servei en lloc del seu cost econòmic. D'altra banda, el ple ha aprovat sol·licitar a la Generalitat el traspàs a l'Ajuntament d'un ramal de connexió de l'Avinguda del Vallès amb l'autopista C58. Finalment, s'han fixat les dates de les dues festes locals de Terrassa per al 2016. Són el 24 de març, corresponent a Dijous Sant, i el 4 de juliol, corresponent a dilluns a la Festa Major. La proposta presentada pel Partit Popular per aconseguir el compromís del govern d'impulsar millores, increments i noves bonificacions als tributs municipals per inici d'una nova activitat i per creació d'ocupació no ha prosperat. La moció només ha comptat amb el vot favorable de Ciutadans, que considera un deure social recolzar d'aquesta manera les persones emprenedores. En canvi, la resta de formacions l'han criticada per ser massa oberta i genèrica i per avançar-se al grup de treball que ha de determinar la proposta d'ordenances fiscals per l'any que ve. D'altra banda, tampoc s'ha aprovat la proposta de resolució presentada per Ciutadans per complementar el model formatiu del Pacte per l'Ocupació. El partit proposa, bàsicament, una fórmula de finançament per poder fer formació fora del catàleg del propi programa i que el treballador tingui cert marge de decisió. Hi han donat suport tant els regidors de Terrassa en Comú com del Partit Popular per considerar que és una bona manera de posar al dia el pacte i ampliar les seves possibilitats. Els contraris a la proposta de Ciutadans l'han criticada per considerar que la intenció és privatitzar. Amb tot, el debat ha estat força igualat i, de fet, s'ha produït un empat en la votació. Ha estat el vot de qualitat de l'alcalde el que ha acabat per declinar la balança i, per aquest motiu, no ha prosperat.